Hola, benvinguts a aquesta nova classe de Microsoft Teams. Perdoneu que l'última vegada vam tenir un problema amb l'àudio. Els que veu després connectar-vos a les classes de Word i d'Excel sí que ja ho vam solucionar. I ja us vaig pujar el vídeo amb l'àudio correcte. Si no l'heu vist, el podeu recuperar al canal. I avui anem a veure com connectar aplicacions amb Microsoft Teams. Farem una pinzellada d'on les podem col·locar i us ensenyaré a col·locar una aplicació externa perquè veieu alguna funcionalitat que podeu aconseguir interessant. Me'n vaig al Microsoft Teams. Perfecte. Aquí he obert un equip amb un canal normal i ara el que farem és veure on podem col·locar aquestes aplicacions. Les puc col·locar a nivell general aquí a l'esquerra. Teniu aquest botó, més aplicacions afegides, on ens llisten les aplicacions. A veure, que ho faig una mica més gran. Augmentarem la pantalla que ho pugueu veure millor. Perfecte, ara ho veieu millor. Doncs us deia, aquí teniu aquestes aplicacions que podeu connectar. Aquí seria per connectar de forma general el Teams amb una aplicació. Un altre lloc on ens és molt útil connectar-ho, ara estic dintre un canal, és aquí afegir una pestanya. Podem afegir una pestanya que enllaci a una aplicació. Vaig, per exemple, ara enllaçar una llibreta OneNote. Agafaré aquí el OneNote. Tinc el OneNote, em diu quina llibreta vols obrir aquí. Jo tinc altres llibretes per aquí creades, o no, crearé una nova per aquest canal en concret. Creo una nova. Aquest canal és l'equip de suggeriments i el canal general. Li diré així a la llibreta per saber-lo ubicar. Suggeriment general. Li dic que el desi. I em col·locarà la pestanya amb el OneNote aquí. En aquest cas, com que està en un canal, doncs aquesta llibreta hi tindran accés la gent que està en el canal. Ara em diu que de moment només és de lectura i hi ha processos que triguen una mica. Microsoft Teams està fent moltes coses per darrere que nosaltres no veiem i ara doncs, durant un moment serà només de lectura. Ens esperem uns minuts i ja està. Perfecte, he col·locat aquí la meva pestanya. Si jo ara col·loqués aquí de forma general el OneNote, vaig a fer-ho. Em col·loca aquí, m'obre una llibreta, de moment està buida, em crea la meva llibreta personal de OneNote. Si em vinc aquí a recents, a dalt, el que veig és les llibretes que tinc jo ara creades a tot l'entorn de Teams d'aquesta organització, el meu usuari en aquesta organització, en aquest entorn, les llibretes que té creades. Fixeu-vos que jo acabo de crear una llibreta que té suggeriment general, ara mateix. La meva llibreta, que també me l'ha creat ara mateix en el moment en què jo li he dit obre, instal·la'm, diguéssim, un OneNote aquí a l'esquerra, i ja tenia una altra llibreta creada de OneNote que l'he creat fa uns minuts i em diu, doncs mira, tens aquí en el canal alguna mente general, que jo li he dit aquí, tens una llibreta que has creat fa 4 minuts. D'aquesta manera, quan les tenim a l'esquerra a l'aplicació, estem veient pel global del nostre Teams en tots els llocs en què aquesta aplicació estarà interactuant, mentre que si l'anem a crear un canal, estem veient una aplicació en concret utilitzada per aquell canal amb els permisos per la gent que hi hagi allà, etc. I encara hi ha un tercer lloc on nosaltres podem connectar aplicacions. Si em dic, per exemple, a un equip, agafaré un equip, com estava abans, puc estar aquí mateix a suggeriments i m'aniré a les publicacions. Aquí baix jo puc interactuar amb les aplicacions, dependrà de l'aplicació i del que em deixi fer. Per exemple, el OneNote no em deixa interactuar per aquí baix, però sí que puc, per exemple, provar, faig una arroba i escric una aplicació que és el Forms. Forms de Microsoft, tinc aquí, clico i m'està preguntant què puc fer amb Microsoft Forms. Si jo clico aquí, m'està dient, mira, pots crear una pregunta ràpida o pots, espereu que canviaré la meva cara de lloc, ara. Vinc aquí el xat altra vegada, començo amb arroba per saber dir-li que vull interactuar amb alguna persona, que en realitat no és una persona, és un bot, és un programa, selecciono aquest bot que ell ja m'ha trobat, Forms, i ara m'apareix això el que puc fer amb Forms. Clico aquí i em diu pots fer 3 coses. Crear una enquesta ràpida, d'aquesta manera, escrivint la teva pregunta i les respostes separades per coma, pots demanar-me ajuda o pots crear una enquesta una mica més complexa. En realitat, Forms són enquestes molt senzilles, encara que si create new poll, com una enquesta nova amb opcions, són molt senzilles, no ens deixa tocar gaire coses. Ara us ensenyaré un plugin extern que sí que us deixa més habilitats per tema de fer enquestes, de fer preguntes.
Puc provar, si no, fer aquesta pregunta ràpida. Ho deixaré així amb els exemples de prova. Apreto intro. I ara he d'esperar un moment i aquesta enquesta m'hauria de canviar ara. Fixeu-vos, ara ja m'ha canviat. El que jo havia escrit passa a ser una enquesta. Tinc dues opcions, la pregunta, l'he deixat tal com estava, i opció 1, opció 2. Jo voto i aquí tinc la meva resposta. Aquí podríem participar tota la gent del canal, òbviament. Si hagués fet l'altre, ja veureu que tampoc no té molt misteri. Li dic què puc fer, li dic crear una enquesta nova i en realitat és tres quarts del mateix, però tinc aquest formulari per omplir-lo aquí. Pregunta, doncs, què voleu sopar? Pasta, pizza. Li dic que és següent. Em diu, això és tal com es publicarà, li dic, ok, envieu. I és exactament igual, Forms no té molt de configuració en aquest sentit. I per això us vaig ensenyar un widget que podeu ficar aquí, una aplicació de tercers, en aquest cas no és de Microsoft, que penso que per aquest cas us pot ser útil per fer preguntes de forma ràpida en els canals sense haver d'anar després mirant a veure qui ha contestat una cosa i qui ha contestat l'altra. Anirem aquí, afegir aplicacions, no la trobem aquí, i m'aniré a més aplicacions. Vinc aquí i busco. En el meu cas, jo sé com es diu Poly. Buscaria, i la tinc aquí. Clico. Si no, podríeu anar buscant, estan agrupades per diferents àmbits, podríeu anar buscant depenent del que us interessés. Jo en aquest cas clico a Poly, li dic que me l'afegeixi. Perfecte. I ja em té aquí. Jo ja havia interactuat amb Poly, per això em surt aquí, hi ha algun preview del que ara us ensenyaré a fer, d'aquesta mateixa pregunta que hem fet abans del que sopem. Ok, jo el que vaig a fer, ara el Poly em queda aquí a l'esquerra, en el moment en què jo me'n vagi a un equip em desapareixerà, però simplement perquè està amagat. Si jo obro aquí, el Poly m'ha quedat actiu. I ara quan jo vaig a l'equip, puc fer aquesta mateixa pregunta, però amb el Poly. Llavors faria igual, @Poly, perfecte. I el mateix, em diu què puc fer en Poly. Desplego i té les dues opcions que tenia Forms. Fes una pregunta ràpida, si ara provés així, d'entrada s'escriu el meu text, a la que el programa detecta que això era un comando que té el Poly integrat, hauria de saltar el notet de Poly per reemplaçar aquest text per la seva enquesta. Ara està triant una mica, l'acabo d'instal·lar fa res, pot ser que encara estigui el servidor sense detectar-ho. Vaig intentar fer-ho de l'altra manera, @Poly, perquè veieu les opcions més avançades que es poden fer amb Poly. Crea una opció, una enquesta avançada, i ens apareix aquí les opcions. Primer em diu quina audiència ha de respondre a aquesta pregunta. En aquest cas, com que estic al canal general, doncs és el canal general el que respondrà a aquesta enquesta. Si la vull enviar ja, que sigui activa ja, o si la vull programar per algun moment en concret, ho podria fer per aquí. I després, quin tipus de pregunta vull fer. Aquí no només tinc seleccionant la resposta i si vols multiresposta, sinó que tindria, per exemple, una puntuació, altres tipus de resposta. Jo de moment ho deixo així i farem igual que abans. Què voleu sopar? Pasta, pizza. Em deixa afegir més d'un vot. Em diu que l'audiència, òbviament, pugui afegir vots. Li dic que no, que només un vot, que només triguin un vot. I, a més, s'hi poden afegir comentaris i els resultats com estaran. I si l'enquesta és anònima o no és anònima. Com veieu, em dona una mica més de possibilitats del que em donava Microsoft Forms. Una vegada ja ho tingui tot definit, li dic que vull fer una preview. Mira, així és com es mostrarà la teva enquesta. Dic que perfecte, que l'enviï. D'acord. I ja la tinc aquí. Tinc la meva enquesta. Aquí, a més, ell m'ha publicat, s'està presentant, diguéssim, en el canal. L'he utilitzat i em diu, ei, hola, soc el Poly, i hi ha un membre de l'equip que m'està utilitzant per fer alguna cosa. I aquí dalt és on ha quedat la meva enquesta. Llavors la gent podria votar igual que abans. Passes el vot i aquí ara es comptabilitza el vot. Com que a més li he posat que no és anònim, doncs veig cada persona el que ha votat. Fins aquí una mica el que us explicaré. Si vosaltres teniu interès en tafanejar-ho, aquí 3 puntets, més aplicacions, i podeu tafanejar totes les aplicacions que podeu connectar. Depèn de l'aplicació que trieu, la podreu connectar a un lloc o un altre. La podreu penjar com
com a pestanya en un canal, la tindreu, òbviament, en general a l'esquerra, podeu interactuar tipus bot escrivint en el canal, dependrà de l'aplicació que heu triat i de les funcionalitats que tingui. Fins aquí la classe d'avui. Seguirem amb més coses el proper dia. Si us subscriviu al canal, us avisarà de la propera classe. Si us agrada la classe d'avui, doncs doneu un like i així m'animeu a seguir fent classes com aquestes i ens veiem el proper dia.